Estem a la carretera entre Centelles, també Sant Martí de Centelles, que és l'altre terme municipal que passem. Estem fent una actuació i, per tant, volem que la gent ho pugui visualitzar, que vegi que realment ho estem fent. La comarca d'Osona és la comarca on més fem el desplegament. Són 28 municipis dels 55 del conjunt de la demarcació. 28 són la comarca d'Osona. A nivell d'inversió, és una inversió que fem de 7.921.000 euros a la comarca d'Osona per fer el desplegament de fibra òptica. En aquests moments és la inversió més important que hi ha a la comarca, que vol dir que més de 80.000 ciutadans de la comarca d'Osona disposaran d'aquest servei a final de l'any 2018, el desembre del 2018, i que també vol dir que molts municipis molt petits, com és el cas de Sobremunt, el cas de Sobremunt, la setmana passada vam acabar l'obra, i per tant, que té 86 o 90 habitants, i que per ells era inimaginable que arribés la fibra òptica, ja és una realitat. I els pròxims mesos inclús hi haurà el cablejat, i vol dir que una explotació ramadera o un professional liberal que vol treballar des de casa en un àmbit absolutament rural, o en un poble molt petit, això sigui possible. I això se'n diu igualtat d'oportunitats, se'n diu equilibri territorial, vol dir que els ciutadans, visquin on visquin, a la nostra demarcació, han de tindre les mateixes oportunitats un ciutadà que viu a Barcelona que un ciutadà que viu a Sant Sadurní d'Osormort. Són 114 quilòmetres que actuem en el conjunt de la comarca d'Osona. Com he dit, dels 28 municipis, en aquests moments estem en 8-9 que gairebé ja estem o treballant-hi o acabant les obres, i que a final d'any doncs, ens podem donar a beure una copa de cava, en el sentit que tota la comarca, aquests 28 municipis de la comarca, ja disposaran de la fibra òptica. Dir també, per als altres municipis, els altres 22 que no en fem el desplegament, que nosaltres tenim previst amb Generalitat de Catalunya fer una segona fase, que la segona fase és ara estem actuant només mitjançant les carreteres que són patrimonialment de la Diputació de Barcelona, fem el desplegament. La següent fase és que estem en converses amb Generalitat perquè hem d'anar mitjançant carreteres de la Generalitat, en alguns casos connectant també en carreteres nostres, en altres casos només en carreteres de Generalitat, per fer aquest desplegament. Per tant, estem parlant amb ells i, per tant, en altres anys, el 2019, 2020, 2021, acabarem de fer el desplegament a tota la comarca d'Osona.